ens estan dient que hi haurà una retallada de 3.000 milions d'euros a tot l'estat espanyol. I que us dono una dada molt important, que és que correspondrà a un 17% el retall que hi haurà a Catalunya. I que això suposaran uns 500 milions d'euros menys que rebrà Catalunya. I si això se li afegirà, el 21% de la retallada del pressupost general. Els hem d'aturar, perquè els serveis públics no es venen a la millor subhaster. Ara més que mai ens cal la unió de totes les forces progressistes i entitats. És que a més tot això no serveix per sortir de la crisi. Jo crec que és molt important que quedi molt clar que la crisi no és la causa de les retallades. La crisi és l'excusa de les retallades. L'objectiu és el desmantellament de l'escola pública per la seva posterior privatització. El que es vol és que l'educació pugui ser objecte de negoci. I, de fet, ja ho està siguent. D'altra banda, també volem denunciar les retallades de la Generalitat, concretament a les escoles Bressol. La rebaixada bestial que significa passar de 1.800 euros per plaça a 1.000 euros per plaça, que significaria una retallada d'un 44%. Això volen que recargui sobre les famílies. Pensem que si s'han d'incrementar els preus de les quotes mensuals, aquest no pot ser superior a l'IPC. Les famílies no poden pagar aquestes diferències de preu perquè és inassumible el cost de les places de les escoles Bressol. Pensem que aquestes retallades suposen una greu agressió al dret a l'educació.